que se va marcar tant la directiva de Marcos Camacho i els futbolistes era salvar la categoria. De fet, en estos 3 punts que l'Esportiva Canals va cosechar davant del faroler Roger del grup tercer de l'Arquemat Fred, ja ha marcat una època, de moment, 42 puntets, matemàticament jo crec que està salvat, i ara a partir d'ara es tracta de veure com s'acaba aquesta recta final, quedant-se a partit, queden encara 21 punts en joc, i jo crec que el Canals té que continuar fent la mateixa actitud i filosofia per intentar optar per algun lloc més. Jo crec que és important, no? Ja que té salva la categoria, ara segurament es tractarà d'intentar fer un altre objectiu, és a dir, pujar un parell de puestos més. Si mos oblissen els equips contraris, no? Com pugui ser l'Anginet o pugui ser la Gandia. La veritat és que si a principi de temporada o quan estava la pretemporada m'ho haveren dit que el Canals, a falta de 7 partits, està en el puesto 6 i a un punt del quint, la veritat és que quasi que no m'ho hagueren ni cregut, no? Però bueno, la veritat és que al final ahí està el treball. Penso que es va fer en principi un equip jove, un entrenador que venia en ganes de que el seu nom es sentirà per ahí, no? I bueno, a base de molt de treball, pues el Canals ha fet una temporada perfecta i penso que estar el 6 ara en la classificació és un èxit que ni es sospechava que poguera plegar. Però bueno, le van dir algun antropesó com va ser el dia del Xirivella i el dia el pego, que sempre al llarg de la temporada és precís que ne pegues algú, i unes vegades per lo que tu perds, altres vegades per lo que has guanyat fora, que potser sobre el paper tampoc tenies que ser que podies guanyar aquest partit, i al final l'has guanyat, unes coses per altres. El Canals està ara a la 6a posició i la veritat molt ben classificat, i ara esperar el Vilanova Castelló la pròxima setmana i la veritat és que molt bé, a pesar de que el partit del dissabte, que jo no vaig veure, però m'han dit que va ser un partit de qualitat baixa i que la veritat és que el partit va ser un partit un poc fluix, no? I bueno, però al final l'important que era guanyar es va guanyar, i 3 punts, i el Canals té 42 punts, que eren una cosa quasi insospechable que aplicava plegar ahí. Bueno, de lo que estàs comentant sobre el partit, sí que va ser un poquet, per a molts va ser un partit a lo millor igualat, però als altres va ser un partit no bo, cada un té la seva opinió. Però hi ha que dir que el partit, conforme hi ha gent que ha comentat o ha vist o conforme ho ha esmentat, jo he de dir que va ser prou igualat, no? El partit està oferit per l'Esportiva Canals de Guadassuar. En una primera part en van tindre algunes ocasions, d'adelantar-se en el marcador, tantes de Marcos Camacho i es de Pablo, no? En prou escasses de futbol, però un bon treball, no? Les defenses van impedir als delanters que tingueren prou dificultat per marcar algun gol, i en aquest cas, en aquest empat a 0 s'aplegava al descanso. Sí que és de veres que l'Esportiva Canals va tindre 4 o 5 corners que va tirar en aquests primers 45 minuts, després van tindre 2 ocasions molt clares, una per mediació de Vicent Francesc, que va pegar en la coseta per la part esquerra del pal que estava defendint el porter del Guadassuar, i jo crec que per algunes ocasions més el Canals se van imputar per almenys al descanso, per almenys en un gol, no? Per almenys en un gol a 0. Bueno, pues no, se vecina, en este empat a 0, i en la segona part va passar el mateix, no? Eren de lo mateix, hasta que en el minut 81 Francesc trencava el gel, marcant el 1-0 en una acció per Alistos, en un despiste de la saga de Guadassuar, i en aquest cas ja en el minut 88 o en el minut 71 marcava aquest gol, que és el que trencava un poquet la falta de gol que teníem en este partit. I després va vindre un poquets minuts més tard, sobre el 88, va ser Joan Pep el que posava el 2-0 en un mà a mà en un defensor, i els aprofità del rebot i va pillar al porter un poc adelantat i va marcar de vaselina sentenciant el xoque en un partit que podia qualificar-lo com 3 punts importants, perquè l'Esportiva Canals ha aconseguit l'objectiu que s'havia marcat, i era el salvar la categoria. En aquest cas jo crec que ja el que salvar en aquests 42 punts
què ha fet aquesta temporada. A veure, tu que acostumes a anar als entrenos, això del primer gol s'ensaya o va ser una picardia de José Manuel? Sí, jo crec que va ser més picardia per part de José Manuel. No s'ensaya? A aquests entrenadors s'ho ensaien, Sí, però és una jugada que moltes voltes passa. I va haver també alguna jugada que va passar també. El que passa que se va treure ràpid per part de l'Esportiva Canals i el baló no va pegar a la porteria, va ser el baló cruzat i es va perdre. També és un baló llarg, la llarga, i Joan P en la lucha en el dorsal número 5, si no recordo, crec que era el dorsal número 5, que el rebot el favorís i el porter l'ha adelantat i li posa la vaselina i el partit s'acaba de passar. Jo crec que va ser prou just el resultat després de tindre diverses ocasions de en la primera part de poder-se adelantar el marcador, no va ser. També ja t'he dit que en la segona part, anant 1-0, també va tindre que és Guillermo, per part del Guadassuar, que a punt està de fer l'empat. Després també n'hi ha un altre que ha votat, crec que és de Gadea, si no recordo mal, crec que era Gadea, un jugador de Guadassuar, i una capotada, el valor va així quasi que hauria pogut fer algun resultat. Per tant, jo crec que el resultat és just, fins inclús en la primera part podríem considerar que era just, perquè jo crec que el Guadassuar va treballar molt bé, ho va intentar tot, no va tirar la toalla en ningú moment, però en el 81 quan ja va vindre la debacle i el Guadassuar ja va perdre tot el ritme del partit. Estranya, o a mi a la distància ves que el Guadassuar tan mal classificat ja pràcticament en primera regional des de fa ja moltes setmanes, a la distància ves que per almenys va ser un equip que va donar la cara i mai va baixar els braços hasta que ja va plegar l'últim minut on el Canal va adelantar, no? Sí, ells ho tenien clar. Ells en la prèvia vam estar parlant amb l'entrenador i fins inclús li vam dir que si firmava l'empat i diu que el Canal no venia per l'empat, el Canal venia a guanyar. Què va passar? Pues se van a perder, però sí que van estar durant els 80 minuts i fins inclús quan va rebre el segon gol van estar luchant per intentar recurtar, per almenys intentar empatar. No va ser així i el Canal s'ha emportat 3 punts que són importants. La veritat és que no ha sigut fàcil ningú dels dos partits que jugà el Canals contra el Guadassuar i que en la primera volta ja va tindre que jugar en molt d'ordre, sobretot defensiu, i al final pues, un espectacular gol de ara no em ve el cap, el xaval este que tenim així que se llama Lenguera, Eric, el espectacular segon gol d'Eric que va tancar el partit allí en Guadassuar, que el Guadassuar ja anava en els últims puestos de la classificació, però que el Canals allí va tindre que treballar molt per poder guanyar aquell partit. La veritat és que ja dic que el Canal va tindre que jugar aquell dia molt, sobretot en molta concentració defensiva, i ja dic, el partit va tancar Eric en un golàs que la veritat crec que s'haurà sigut un dels millors gols de la temporada. I jo recordo el de José Manuel així contra el dia que li guanyem al Muro 3-0, el segon, el que va de part a part i amb mà a l'esquerra. Sí, pues per mi són els dos gols millors de la temporada. En fi, que han tingut de tot. La veritat és que este equipo que té el Canals a ser possible, si pronto se sàpia qui va ser directiu, qui va ser president, si va seguir la mateixa directiva, pense que és un bon conjunt i en algun retoqueig pues el Canals estaria l'any que ve també jugant els puestos més o menys que té ara en la classificació, i pel Canals en aquests temps de tanta penúria econòmica la veritat és que és un gran èxit que el Canals hagi aconseguit aquest objectiu, i per tant jo dono la ja ho ha dit molt algunes vegades, no? Que enhorabona tant a la part directiva com tècnica com jugadors que la veritat que han aconseguit un objectiu que no era pensable que aplegarem ahir, que la il·lusió era no passar apuros i no van passar ninguno, i des del principi de la temporada jo vaig dir, jo vaig veure el Canals i en principi era un equip jove, quasi tot nou, que tenia que compenetrar-se, però jo sabia que el Canals en la segona volta faria bé i estaria millor que en la primera i que no passaria ningú apuro. Tampoc pensava jo que el Canals la plegara en el puesto que està, però bueno, dins des del primer sí que pensava jo que el Canals estaria, però ja tan alt en el sexт jo no pensava mai, i com roda un poc més el valor encara podem anar a parar al quint. El Gandia ja està un poc lluny, està a 6 punts, però el Aginet està a 1.
Sí, pues així no està la situació, conforme està dient Paco, però bueno, el que sí que es trata és que se va a guanyar contra el Guadassuar i que menys que siga el capità, el gran capità de la Unió Esportiva Canals, que ens faci una xicoteta síntesi de lo que va a pasar en este partit entre la Unió Esportiva Canals i el Guadassuar Club de Fútbol. Víctor Monera, bona vesprada. Bueno, comentamos un poco